celebrem la segona edició del Festival Agrograf. És un festival amb el que volem promocionar les arts urbanes a la nostra ciutat. Tenim la sort que Viladecans comptem amb molt talent en aquest sentit. Hi ha molts nois i noies que tenen molt talent i que es dediquen a les arts urbanes, al muralisme i a la il·lustració. Avui ens ajuden a organització l'entitat Agrograf, que és la que va impulsar inicialment aquest festival. I comptem també amb la col·laboració de l'entitat Block Party, Llobregat Block Party, que ens fa estampació de samarretes i també dinamitza alguns tallers. I tenim també amb nosaltres, ens ajuda també l'entitat Rodemont. Hem incorporat aquest any també una disciplina molt urbana com és el bàsquet, amb un 3x3 organitzat per l'entitat Bàsquet Femení. Agrograf, que es dediquen al graffiti, o tenim a la gent de Rodemont, que estan portant el tema de les barres, i nosaltres en aquest cas doncs, estem portant el tema a l'escenari, no? I al final doncs, el concepte era generar un festival, diguéssim, propi de Viladecans, en el que diferents associacions i col·lectius doncs, treballessin en conjunt per poder portar el hip-hop una altra vegada més aquí al Parc de la Torre Roja. Este tipo de festival de arte urbano estaría bien que se expandiese todavía más porque hay toda una cultura popular dentro del pueblo y sobre todo en la zona del Baix Llobregat que cada vez son más personas y esto hay que enseñarlo a la gente y que venga y que se anime. Lo importante de eventos como esto yo creo que es dar visibilidad a todos los artistas que hay aquí en Viladecans, que hay muy buena música. Me explico, tenemos grupos como La Sabandija o tenemos grupos como Cuatro Furmachas, que no sé si seguirían tocando, ¿no? Pero son grupos muy buenos. Y lo que necesitamos es eso, un poquito de espacio y un poco de sitio para la cultura, para que haya graffiti, que no tenga que estar la gente pintando en muros que no toca o molestando a los vecinos y esas cosas.